dit que havia escampat la boira, però que va, que va. Hi ha una boira de nassos. De nassos, de nassos. Ja es pot veure. Vinga, la boira. Continuem. Continuem anant pel costat de l'autopista. Vaig pel quilòmetre 40 i alguna cosa. Aquest s'ho mira. Diu aquí Lleida Vic. M'hauré perdut? Lleida Vic. Com és els collons? Bé, ja estic a jo. Tot des d'aquí, des de Pinet, vistes, de darrere i la catedral. Total assegut i encara amb asfalt. Total 95 amb 19 quilòmetres. Déu-n'hi-do. Doncs bueno, vaig a buscar alguna per dinar i tornaré cap a casa. Estic content. Bé, ja estic aquí. Tot aquí, des de Pinet, vistes, de darrere, vint, la catedral. La tornada en tren. Està de puta mare. Bueno, ha sigut un dia aprofitat.